Jo soc el Juan Costa, soc el responsable de l'especialitat d'enginyeria de computadors i, bàsicament, com han dit els altres, que fem la falca. És a dir, jo crec que aquí més que menys tothom ha fet la seva falca, tot i que no us enganyin. És a dir, no hi ha una especialitat millor que les altres. És a dir, no són enemics una de l'altra. Si agafeu aquesta conclusió, esteu totalment equivocats. Llavors, el primer, el que digui aquí, descarrego la responsabilitat de tothom, és a dir, són les meves paraules, la meva opinió. Respecte a vídeos, imatges i coses que pugui posar, també són propietat dels seus creadors, i que en cap cas això és un contracte. Això és el més important de tot. Llavors, quan arribeu aquí, es suposa que, com hem dit, que esteu ja acabant tota la part genèrica del grau i sabeu una miqueta de tots, de ciència, construcció dels ordinadors, heu vist alguna d'arquitectura, com es programa, una miqueta de gestió de dades, com s'interconnecten les diferents màquines, sabeu alguna de xarxes. Llavors, us preguntem, hòstia, ara em toca triar especialitat. I ara què faig? Llavors, venim aquí nosaltres i us fem la falca de què heu de triar. O intentar triar-nos cap a la nostra especialitat. Llavors, bàsicament el que heu de triar és una decisió important perquè és el que es suposa que dedicareu les vostres vides d'ara en endavant. I el més important són els coneixements pels que voleu que us pagui. Per tant, us heu de sentir més o menys motivats per aquesta feina que voleu fer. Llavors, l'especialitat que tinc jo, bàsicament, és la d'enginyeria de computadors. I diguem que és una mica especial enfront a les altres especialitats, perquè diguem que a les altres especialitats sí que teniu una visió en el que el hardware o els ordinadors bàsicament són capses negres, tenen recursos infinits, tot funciona, i està molt bé aquesta idea, però a vegades cal saber una miqueta més del que hi ha per sota. I aquesta és la visió que oferim des de l'especialitat d'enginyeria de computadors. Que és bàsicament veure, no quedar-vos només a nivell de quines aplicacions, com es fan i tal, sinó veure exactament quins recursos tinc a sota, com es fan aquests recursos, com funcionen, com es gestionen, que seria la visió del sistema operatiu, i no només fer la visió que fins ara heu fet, que és d'usuari, sinó com redimonis funciona això. És a dir, és la idea de com funcionen les coses. Llavors, per què cal això? Llavors, la idea és que el que volem fer nosaltres és preparar gent que sigui capaç de dissenyar processadors, és una de les coses que podem fer. Avui dia jo crec que tot té un processador en algun lloc. Llavors, penseu no només en els processadors dels vostres ordinadors, sinó tots els gadgets, els mòbils, les targetes acceleradores. Tot això no és més que un conjunt de processadors connectats, com es connecten, quines funcionalitats tenen, quines són les seves limitacions, els superordinadors. Ja no és només un ordinador, sinó són diversos connectats. Per què? Per executar grans aplicacions. I penseu també en, indústria 4.0, en què ajunteu bàsicament el que és el món digital amb el món real, el físic. Com interaccionem amb les dues coses aquestes. Llavors, aquí penseu una cosa tan tonta com els cotxes autònoms. És a dir, necessitem coses digitals per controlar-ho tot, però necessitem saber altres coses com els sensors, actuadors, etc., per controlar que tenim al voltant. Llavors, a més d'això, hi ha tota la part hi ha la part hardware, la part dura, i hi ha tota la part de software. Penseu en una aplicació simple, perdó, simple no és la paraula, una aplicació que bàsicament gestioni, analitzi el clima o tot el tema de com funcionen els corrents aeris o com modelar un òrgan humà. És a dir, la ciència que hi ha darrere és una ciència que necessita molt de coneixement. Coneixeu el tema físic que hi ha sota del clima? Sabeu com funciona el clima? Sabeu el bàsic, no? Si es calenta l'aigua, s'evapora, se fa núvols, plou, que sí? Llavors, penseu un programa que calculi això. Si us poseu a pensar en això, en totes les coses físiques que hi ha sota d'això, tindrem un programa, guai, però aquest programa ha de ser un programa que avaluï el clima de tot el món, llavors necessitaré força recursos per executar aquest programa, necessitaré un superordinador, ja no em val una capsa negra.
necessito saber exactament què hi ha a sota per poder executar i exprime el resultat d'aquesta aplicació. Llavors, bàsicament això és tot el que fem en aquesta especialitat. Veiem des de com funcionen les coses, a com puc programar-les. Òbviament, programar i decorar és una de les coses que fareu més. I des de una de les coses importants és tot el tema d'anàlisi de rendiment d'aquestes aplicacions, per poder extreure el millor rendiment de les vostres aplicacions. Llavors, amb tot això us dono unes capacitats bàsicament úniques, que és el que us venem a l'especialitat d'enginyeria, us permetrà dominar el món. Llavors, no només dominar el món potser és una mica exagerat, però sí que són unes necessitats que són útils i reals. És a dir, el que estem formant bàsicament són enginyers que sàpiguen resoldre problemes, arquitectes que sàpiguen com es fan les coses, com es connecten, quina relació hi ha entre elles, i analistes de sistemes. Són els que podem dir dissenyadors. Llavors, hi ha demanda d'això? Òbviament, si necessitem programar o dissenyar un processador, òbviament necessitem aquesta mena de perfil. És un perfil que és superespecífic, que no vindrà qualsevol a agafar-lo, sinó que només pot tenir aquestes capacitats. I, òbviament, trobem a les empreses grans que es dediquen explícitament a fer això. Diré, home, sí, però potser són molt grans, aquestes fan una mica de por, jo no vull anar tan lluny. És a dir, penseu que també hi ha empreses més locals que es dediquen a això. És a dir, hi ha empreses que es dediquen a fer processadors en particular, però no només a nivell de processador. Penseu que tot l'estudi de rendiment, com millorar el sistema, és a dir, qualsevol empresa que tingui un sistema, avui dia, ha de millorar el rendiment, perquè són diners en el fons. Llavors, un estudiant que tingui aquests perfils és gratament valorat. Llavors, en quant a empreses, n'hi ha mogollons, en quant a convenis d'empreses, tenim mogollons, no hi ha problema aquí. I els dos departaments que fem l'especialitat, que bàsicament són el Departament d'Arquitectura i el Departament d'Enginyeria i Sistemes Aplicats, són dels millors d'Europa i del món. Llavors, és per vosaltres aquesta especialitat? No depèn. Personalment a mi, ja ho tinc clar. Però llavors, a mi personalment m'agraden aquestes coses. M'agrada, o sigui, soc curós en saber si el meu programa va ràpid o valent, en particular si valent vull saber per què. M'interessa saber com funcionen les coses, no em basta que sigui una capsa negra, vull saber què hi ha dins, com funciona. Saber exactament quan vaig a comprar, què és el que vull comprar, quines característiques té, totes aquesta mena de coses, o fins i tot fer alguna coseta més a nivell electrònic o tal. Doncs aquestes coses m'agraden. Si això us agrada, possiblement l'enginyeria sigui per vosaltres. I si no, potser encara estem a temps de descobrir que sí. Llavors, tu decideixes quina especialitat voleu cursar. Nosaltres us ajudem a crear. Seria la definició d'aquesta especialitat. Crear el vostre futur. Molt bé. I això és tot. Merci.